simbòlicament traurem aquesta tàpia i tothom que vulgui col·laborar en una desmuntada col·lectiva de tàpies... Recuperació veïnal i reobertura de l'Ateneu Flor de Maig de Poblenou. Aquest nou projecte, des de l'humilitat, però amb pas ferm, pretén estendre els valors cooperatius de la Flor de Maig i la resta de cooperatives obreres de Catalunya, tant per les relacions veïnals com pels projectes econòmics de consum i producció. Donar resposta a les necessitats, els reptes i els desitjos no satisfets en la societat capitalista actual. Retallades, pobresa, atur, habitatge, salut integral i de qualitat, sobirania alimentària, igualtat real de gènere, llibertats personals i col·lectives, etc. Contribuir en la recuperació de la memòria històrica del Poblenou i de la ciutat, posant èmfasi en la història del cooperativisme. Ser un exemple de gestió de la propietat, fent-la col·lectiva i no especulativa, i per tant molt més beneficiosa pel conjunt de la societat. Comprovar com totes les parts que el maig passat van tancar l'Ateneu Flor de Maig han tingut temps de reflexionar i reconsiderar la seva postura. Funcionar a partir d'una organització horitzontal i autogestionada, en consonància amb els valors cooperatius. Ser un espai de trobada i d'enriquiment pels col·lectius i entitats del Poblenou i de la ciutat, tot facilitant el naixement de noves entitats. Recuperem la Flor de Maig, construïm un barri i un país més lliure i més just socialment.